Hola, avui us presentem un títol per tots aquells que tingueu infants a casa i les enrabiades formin part del vostre dia a dia. Poseu-nos en situació. Imagineu una casa qualsevol, una família amb infants, les 9 del vespre. Per una banda tenim un adult que està cansat de tot el dia i que només té un objectiu, que és anar-se'n a dormir ja. I per l'altra banda, un infant alegre, vital, amb ganes de tot, menys d'anar a dormir. Què se'n suma? Conflicte a la vista. Sí. No sabem com, allà en un tres i no res, s'ha muntat la gran tragèdia grega. L'infant plorant, udolant, amb uns crits que és capaç de trencar els timpans de qualsevol persona que tingui al voltant, i l'adult completament desbordat, impotent, ha perdut els papers i no sap què fer davant d'aquesta situació. Si això us és familiar, us sona, us recomanem el llibre Enrabiats de la Míriam Tirado. Com la mateixa autora ens diu, aquest llibre no és una vareta màgica per fer desaparèixer les enrabiades del vostre fill, ja que aquestes són necessàries pel bon creixement dels petits de la casa, sinó el que pretén és fer-les més entenedores, més suportables, i que el lector extregui d'aquestes situacions de conflicte el màxim profit possible per aprendre i créixer tant l'infant com l'adult. I de pas que se les pugui mirar amb humor, amor i consciència. Doncs ja ho sabeu, si us interessa aquest llibre Enrabiats de la Míriam Tirado, el trobareu al racó de pares i mares de la biblioteca, juntament amb altres títols que parlen de la criança dels infants. Fins una altra!